moltes gràcies per venir als alumnes dels tres instituts. Tenim aquí alumnes del Miquel Tarradell, dels cicles formatius de grau mig, d'atenció a persones amb dependència. A veure, aixequeu la mà, com si passem. Vale, per aquí. I alumnes de Mirall Fontanals. A veure, aixequeu la mà. Per exemple, la pregunta 1 ho farem tot en color groc i ho situarem en un lloc, les respostes a la pregunta 2 en un altre i el tercer en un altre. I després ho farem col·lectivament amb els altres grups. A fer la padrina, pues, a mi la relació que en tenia amb la coordinadora era molt bona, ens ha ajudat a tots. Alumnes que estaven apadrinats en la filmoteca han comentat que des que la coneixen doncs, hi van més sovint i abans no hi anaven. Els nens, què pensem que els hi ha aportat? Doncs els hi aporta una visió del món que els envolta diferent i des d'una altra perspectiva del que acostuma, de les altres activitats que fem a l'escola. I sobretot doncs, ajuda a crear les bastides del seu coneixement. Amb les experiències prèvies, amb les activitats que realitzem a l'escola i amb la visita posterior al museu.